President, consellers i conselleres en funcions, senyories, molt bon dia. Me van a permetre que comenci esta intervenció agraint al meu grup parlamentari, al grup parlamentari Compromís, i en especial al seu síndic, Fran Ferri, l'oportunitat de poder realitzar este debat. Moltíssimes gràcies, companys i companyes. Fa 4 anys, en este mateix debat d'investidura, jo començava el meu discurs amb una poesia. Entre altres coses, perquè a aquestes coses li faltava poesia i a la política valenciana també. Deia en aquell moment que algunes claves del futur no estan en el presente ni en el passado, estan, estranyament, en el futur. És un poema de Mario Benedetti. I així estem, senyories. 4 anys després, en el futur d'aquell 2015, desentranyant les claus d'aquell passat recent. Vull començar també agraint a les 1.302.941 persones, homes i dones, que han donat suport amb el seu vot a les forces polítiques que conformen el Botànic, que han posat en valor les seues polítiques, que han dit que volen les polítiques que posen al centre les persones, que han dit amb el seu vot que volen que la política cuide de la gent, cuide del planeta i garantisca el futur dels seus fills i filles. I això, senyories, això és el Botànic 2. El Botànic 2 que signàrem ahir a la ciutat d'Alacant, al castell de Santa Bàrbara, entre moltes crítiques al procés de deliberació que ha arribat a aquest acord. Alguns inclús han parlat d'espectacle, membres de l'oposició, sesudos pensadores, perquè consideraven que les hores de treball, de parlar, eren un espectacle. Jo crec que és això, és tindre por a la paraula, por a la llibertat i, en definitiva, por a la democràcia. I evidència una preocupant falta de cultura política en el nostre país. Senyories, n'hi ha 2 maneres d'entendre el poder. I són 2 maneres d'entendre el poder oposades. D'una banda tenim el poder sobre. És aquest poder al que el que li importa és estar. És aquest poder jeràrquic, patriarcal, despòtic, que mira la gent des de dalt a baix. És aquest poder, quan és així, és molt fàcil. Se junten en un hotel en Madrid, se prenen un cafè i se reparteixen un acord, que no és arribar a acords. Contraposadament tenim el poder para, el poder pera, que és aquell que el que importa és què anem a fer. És aquell en el que, òbviament, calen hores de treball, calen hores de pensar, d'escoltar, de transigir, de compartir, de saber que ningú tenim les veritats absolutes, de ser conscients que tots podem aprendre d'aquell que pensa diferent, tots podem aprendre d'aquell altre i recordar que sempre som un altre per al que està enfront. En aquest cas, els acords se fan de manera transparent, no se fan amagats en un hotel, perquè no hi ha res que amagar. En aquest cas, la foto, estan tots els membres, perquè no t'avergonyixes del que tens al costat. I perquè lo important és el contingut, és el què. Què es farà per i amb la gent. Este, senyories, és el poder horitzontal, participatiu. És el poder feminista i el poder en la feminitat, que mira a la gent als ulls. O dit d'una altra manera, n'hi ha una manera d'entendre el poder com a substantiu o n'hi ha una altra manera d'entendre el poder com un verb. I aquesta segona manera, aquesta manera horitzontal, democràtica, feminista i en la feminitat, és el Botànic 2. 6 eixos de treball, 132 objectius que entranyen, des de luego, el futur per el que transitarà la política els pròxims 4 anys. I també assenyalen el futur
però en les democràcies avançades van a recórrer en les pròximes dècades, perquè la gent ha dit ja molt clarament que no vol majories absolutes, que no vol poders absoluts, que no vol poders despòtics, que no vol, en definitiva, que la deixen fora dels processos de deliberació i de decisió. Senyories, la nostra societat, el nostre país, i si m'apuren, la humanitat sencera s'enfronta a dos grans reptes, si vol seguir anomenant-se humanitat. Per un costat, la lluita contra l'emergència climàtica i el col·lapse ecològic, que està hipotecant greument el futur. Per altre costat, la lluita contra les desigualtats entre les persones. No és casual que el primer eix del Botànic 2 siga precisament la transició ecològica i lluita contra l'emergència climàtica. Senyories, el canvi climàtic ha passat a ser una emergència climàtica. No és una qüestió de futur, és una qüestió de present, i ja està així. Els adolescents de 13, 14, 15, 16 anys ens ho estan dient tots els divendres en aquestes concentracions del Fridays for Future, on ens estan interpel·lant a la política a que no tenim dret a posar-li caducitat a este planeta, perquè no n'hi ha plan B, i no n'hi ha plan B perquè no n'hi ha planeta B. I és una obligació política i és una obligació moral. Tenim l'obligació de deixar-li la terra als nostres fills, almenys com la reberen dels nostres pares. I si no som capaços de fer-ho per als nostres fills i filles, per qui ho anem a fer? I això exigeix un canvi de model econòmic profund que ha de transitar i sustentar-se en quatre potes. La transició ecològica per un costat, el canvi de model, la descarbonització de l'economia, fonamental i, a més, una eina de creació d'ocupació, la societat de les cures, la societat de persones que cuiden a persones, la necessitat de que les tasques reproductives i les tasques de cuidar a les persones siguin també un motor de creació d'ocupació i, a més, de creació d'ocupació estable, ben remunerada i no deslocalitzable. Una persona que està cuidant a una persona major en una residència, i aquest lloc de treball no se'l pot emportar a la Xina, ha de quedar-se així. I és una font de creació d'ocupació també molt important. La cultura, com deia vostè ahir, senyor Puig, des de luego és una eina de llibertat, és una eina d'emancipació, és una eina de fer-nos un poble culte que sempre és més difícil de tiranitzar, o quasi impossible, però també és una font de creació d'ocupació. Miren si podem créixer en tota la part de digitalització, en la part de l'audiovisual, quan alguns estan desdenyant la importància que tenen els mitjans de comunicació públics, entre altres coses també, per a que el sector audiovisual puga créixer i puga crear ocupació, i la investigació, el desenvolupament i la innovació. Això ha de ser el valor afegit. No podem basar el sistema econòmic cada volta més en els baixos salaris, en la precarietat, en la impossibilitat de projectes de vida independent. El valor afegit per a la productivitat ha de ser l'I+D+I. I això se recull en l'eix quart i en l'eix primer d'este Botànic 2. I nosaltres des de Compromís volem posar l'accent en el que és el desenvolupament econòmic. Front al creixement a Xina, al que vostè també va fer molta referència ahir, nosaltres preferim aquesta economia al servei de les persones, aquesta econovida que fa que l'economia siga una eina per a que la gent pugui viure amb una qualitat de vida, amb una felicitat raonables. Allò important és la redistribució, és la qualitat de vida i el benestar. I hem de canviar aquest paradigma antic que mesura la prosperitat per un creixement del PIB que, entre altres coses, se deixa fora quan mesura tota la part de les tasques reproductives i les cures. Com és possible que allò essencial a qualsevol societat humana, que és el que fem bàsicament les dones, que és criar, que és cuidar a la gent malalta, a la gent vulnerable, que és protegir a les persones majors,
no tinga rellevància en el PIB. Este treball invisible, este treball invisible però que sustenta tot l'altre sistema econòmic productiu i moltes voltes ni tan sols productiu, no se mesura en el PIB. Per tant, nosaltres anem a apostar per el desenvolupament i tenint en compte també altres coses que no mesura el PIB, com són les desigualtats. El PIB se deixa fora tot allò que d'humanitzador ha de tindre l'economia. I això entronca en el segon gran repte que els deia que tenim davant, que és la lluita contra les desigualtats. I me van a perdonar, però no és un sistema perfecte. I el capitalisme salvatge o capitalisme caníbal, en paraules del Premi Nobel Stiglitz, des de luego dista molt de ser perfecte. No ordena, no crea justícia social, no procura qualitat de vida a la gent. Quan en l'1% més ric de la població mundial se concentra el 82% de tota la riquesa mundial. Això no és ordenar, això no és just i sobretot això ens du a un col·lapse del sistema. Un sistema que cada volta deixa més als marges i sobretot una perversa gestió de la crisi que el que ha fet és que el que abans guanyava 1.000 ara guanya 600. O que ha fet que empreses estiguen fent insubmissió a l'aplicació del salari mínim interprofessional. O que fa que n'hi hagin persones contractades 4 hores i treballant-ne 10 i 6 no cobrant-les. I moltes voltes en sectors molt feminitzats com les cambreres de pis, com les Kellys, que tenen que veure com l'explotació laboral és el seu dia a dia. I aquests dos grans reptes, la lluita contra les desigualtats i contra el col·lapse ecològic, van íntimament units, perquè aquells que mouen els fils, que maltracten les persones, són els mateixos que maltracten el planeta, que viuen de la carbonització de l'economia. I aquells que maltracten el planeta són els mateixos que maltracten les persones, perquè al final saben què, senyories? El maltracte sempre té la mateixa dialèctica. I aterrant en lo concret significa treballar per models radicalment diferents als hegemònics, almenys als hegemònics dels discursos del dogma neoliberal. I en això, des de luego, des de Compromís, anem a deixar-nos la pell com ho hem fet estos 4 anys. En exemples concrets, es diré on se dividixen les aigües. Algun balanç va fer vostè ahir, senyor Puig, de tot el que s'ha fet estos 4 anys. Jo vull també, sobretot, plantejar les preguntes. I les preguntes en lo concret són: volem uns serveis públics on es fa negoci de la nostra salut o de la protecció social dels més vulnerables? O volem serveis públics que seguisquen rescatant persones i cuidant de les persones, que siguin garantia dels drets, que el dret no siga només un paper mullat en una llei, sinó que els serveis públics es garantisquen a través d'una eficient gestió pública, tal com recull l'eix tercer del Botànic 2. Ahir se divideixen les aigües. En Compromís ho tenim clar. Volem, per exemple, un turisme amb petjada ecològica inassumible i que, a més, amb petjada social insostenible, o un turisme sostenible ambiental i socialment que no gentrifique les nostres ciutats i no precaritze l'ocupació i la qualitat de vida de qui treballa ahir. En Compromís ho tenim clar. Volem un comerç de proximitat i aquests comerços on entres te diuen bon dia, et pregunten per ta mare, ja saben el que t'agrada, que a més és un comerç que crea ocupació de qualitat, que ompli les nostres ciutats de vida? O volem un territori ocupat per grans mastodontes deshumanitzats i destructor del territori i de l'ocupació? En Compromís ho tenim clar i ahir s'està treballant en el Patxecova, que té que veure la llum en el Botànic 2. Volem que la vivenda siga un dret o siga una eina d'especulació? I he de recordar-lo, senyories, que ahir l'informe de FOESA posava l'accent de que en aquest moment la vivenda ja s'ha convertit en el factor d'exclusió social més important que té aquest país. En Compromís ho tenim clar.
El camí a transitar és la llei de funció social de la vivenda. Volem, senyories, que l'educació siga una eina d'igualtat, l'ascensor social que funciona, que repara les desigualtats dels xiquets i xiquetes respecte de la seva casa d'origen. I ahir ho tenim amb xarxa llibres, amb les ràtios, amb l'augment del professorat. Volem aquesta educació que iguala, que repara, que dona oportunitats als xiquets i xiquetes independentment de la casa d'on vinguen? O volem una educació perpetuadora de les desigualtats, elitista i excloent, i castradora de les oportunitats dels xiquets i xiquetes? En Compromís ho tenim clar. Volem una sanitat excloent i privatitzada o una sanitat universal i inclusiva, on ningú se li demana el carnet a la porta, on ningú se li mira el color de la pell, on ningú se li pregunta la llengua que parla? En Compromís ho tenim clar, senyories. Volem aquesta sanitat inclusiva, universal i que cura a totes les persones. Volem una administració oberta, participativa, un bon govern, la codecisió, un govern transparent, modern i governant des de la honradesa, o una administració búnquer, opaca, potencialment víctima de la corrupció que afortunadament deixarem enrere en 2015. I ahí està tota l'arquitectura que en transparència s'ha construït com a defensa democràtica front als corruptes i els corrompedors, i aquest sistema, per exemple, d'alertes primerenques contra la corrupció. En Compromís ho tenim clar. Volem un territori on quatre poderosos juguen al monopoli, privatitzen el paisatge i l'espai a base de pelotazos, o un territori al servei de les persones compartit, democràtic, amb perspectiva de gènere, on es cuida i protegeix la nostra terra, la mare terra, per al futur també dels que vindran. I ahí està la LOTUP, ahí està la protecció de l'horta, la protecció dels parcs naturals, en especial de l'Albufera, on ja no es podrà especular. En Compromís, senyories, ho tenim clar. Volem joves que tinguin perspectives, o volem joves que tinguin que anar-se'n a altres països perquè no poden construir el seu projecte de vida? O volem construir un país d'oportunitats on la gent puga emancipar-se sense tindre que abandonar la terra que els va veure nàixer? Ahí està l'Avalem Joves Plus, ahí està la Llei de Polítiques Integrals de Joventut. En Compromís, senyories, ho tenim clar. Volem una política que lluite contra la violència de gènere i masclista i que aquest element siga una prioritat com a emergència social i política que és. O volem una política que minimitze que des de 2003, senyories, n'hi ha 1.000 dones assassinades per la violència masclista i ho reduïsca a una qüestió intrafamiliar o domèstica? No, senyories, és una qüestió social. Imaginen que foren 1.000 periodistes, 1.000 abogats, què dirien? Són 1.000 dones. I ens interpel·la. Ens interpel·la a tota la societat, perquè cada volta que assassinen una dona, la nostra societat és ferida i demostra que hem de curar molt. En Compromís ho tenim clar. I ahí està el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, que jo vull agrair a tots els grups que van signar i recolzar. Volem una política de finançament just? Volem que els valencians i valencianes deixem de ser ciutadans de segona? Volem unes infraestructures i unes inversions en arreglo al nostre pes poblacional? Volem reivindicar-ho davant del govern d'Espanya? Governe qui governe, i amb la contundència, la responsabilitat que té representar en aquesta cambra el poble valencià, vostè, senyor Puig, ahir ho va dir. Li ho recordarem. Li recordarem que tenim que seguir defensant els drets dels valencians i valencianes, que no volem ser més que ningú, però que estem farts de ser sempre els últims de tots. Volem ser
reivindicatius i tindre una política que posa sobre el centre o volem agachar el cap? En Compromís ho tenim clar, perquè tenim molt clar que a un home o a una dona que ve del poble, ningú ens fa baixar la cara. I és així en aquestes qüestions que he nomenat i altres moltes que podria nomenar, és així on es divideixen les aigües. I l'aigua va per a un costat o va per a l'altre? Nosaltres ho tenim clar des de Compromís, que quan s'ha de prendre partit, prendrem partit. I ahir és on li dic, senyor Puig, que m'agradaria, i estic segura, que anem a trobar-nos. Al començament deia que volia agrair al millor 300.000 persones que havien confiat en les forces polítiques del Botànic. Me van a permetre també, perquè avui parlo en representació del meu grup, que agraïsca els 443.640 vots dels homes i dones que han confiat en Compromís com a motor i garantia del canvi polític que va començar en 2015 i que se va produir des d'un moment en el que vivíem una de les històries més fosques del nostre país. Vull també posar en valor no només les coses que hem fet, vostè nomena moltes, en polítiques socials, en polítiques de transparència democràtiques, polítiques mediambientals, en polítiques d'educació. Però vull posar en valor sobretot els trets que ens han definit. Com hem governat? Com hem governat amb la responsabilitat que ens donaren els ciutadans fa 4 anys? La contribució que tenim en el nostre haver. Mirem, hem sigut treballadors, molt treballadors. Així, òbviament no és tot la nostra contribució, però així poden vostès veure la contribució que hem fet a este pacte del Botànic. 19 de les 34 projectes de llei que van arribar a aquestes Corts van ser impulsades per àrees de Compromís. Aquí estan lleis i decrets que milloren la vida de la gent. I això també és el nostre haver. Hem treballat des del rigor i hem aportat rigor a aquest govern. Mesures que es posen com a exemple fora de les nostres fronteres, amb una idea ben clara, que ningú havia d'avergonyir-se mai més, fora d'ací, de ser de la Comunitat Valenciana. Que la gent poguera eixir a dir sí, soc valencià, soc valenciana, vinc de la terra on governen de manera honrada per a millorar la vida de les persones. On la gent poguera dir sí, vinc d'una terra, la terra de les llibertats, on ja tenim una llei LGTBI i una llei trans que garanteix la igualtat de tracte de les persones, independentment de com estimen o de la seva identitat. Que la gent pugui dir sí, vinc d'una terra en la que se protegeix els vulnerables, on ningú es queda pel camí, on la gent, quan té un problema, quan té una vulnerabilitat, ja siga una diversitat funcional, ja siga una exclusió econòmica, ja siga simplement una dependència per el pas del temps, se'ns cuida. Que la gent poguera dir sí, vinc d'una terra on el govern treballa amb i per a les persones. I això és la seva divisa i això és el seu objectiu. I així han posat com a exemple la garantia juvenil, que s'ha gestionat com ninguna part en Espanya. I ho ha posat en valor el govern d'Espanya actual i ho va posar en valor també el govern d'Espanya anterior. I ahir tenim la llei de serveis socials inclusius que tots els col·legis professionals d'Espanya han valorat com la primera llei de quarta generació. O tenim el sistema d'alertes tempranes anticorrupció, el SATAN, que hem anat explicant per tota la geografia. O tenim
les institucions europees que ens han felicitat per com hem construït el sistema d'ensenyament de llengües plurilingüe a la nostra Generalitat. Són només uns pocs exemples, en podria posar molts més. Un altre valor que hem aportat és la responsabilitat. Vàrem ser els que aportarem a este Consell la idea del mestissatge. Jo crec que hauríem de patentar-la i exportar-la, perquè vàrem ser molt conscients des del principi que la pluralitat per a nosaltres una riquesa i una oportunitat en cap cas podia significar que no fora només un govern. Dos partits, tres partits, quatre partits, però un govern. I això ho hem portat a la pràctica des del principi fins al final, amb aquesta responsabilitat que ens ha caracteritzat. Però crec que el valor més important que hem aportat des de Compromís a aquest govern és la lleialtat. Primer, perquè la lleialtat se la devem als homes i dones que confiaren en nosaltres i que han confiat una altra volta en nosaltres. Però segon, i jo crec que més important, és que en Compromís no concebem la vida i per tant no concebem la política sense la lleialtat. Lleialtat en majúscules. Lleialtat que ha significat i que significa i significarà per a Compromís tancar files sempre, cobrir esquenes sempre. Lleialtat és buscar el sí fins a l'extenuació i també raonar el no quan no s'ha pogut trobar el sí. Lleialtat a vegades és un silenci amb les dents ben apretades, però és sempre tirar una mà quan cal. Lleialtat també és, senyor Puig, fer botànic, estendre botànic, fer créixer botànic. També en els municipis, en aquesta aliança que vam fraguar des de les polítiques de la Generalitat, que tenen els municipis com aliats insubstituïbles. I això també significa, senyor Puig, fer botànic a Sueca o, per exemple, a Oliva. I així, lleialtat és, així ho entenem des de Compromís, dir-se, mirant als ulls, el que uno pensa. També, i sobretot, en les decisions importants. O com diria el poeta, no llorar-se les mentires, sinó cantar-se les verdades. Així ho hem fet i així ho farem, amb un horitzó ben clar. Pot ser una utopia, que quan un xiquet, una xiqueta, naixca al nostre país, naixca en llibertat, creixca en igualtat, alene en un planeta habitable, estime a qui vulga i com vulga, i al final dels seus dies puga morir en dignitat. Jo crec que no n'hi ha divisa millor, perquè si la política no serveix per aconseguir aquest objectiu, aquesta utopia, sincerament, senyories, no sé per a què serveix la política. I per tot això, senyor Puig, i per a fer tot això, volem i anem a recórrer junts este camí. Moltíssimes gràcies, senyora. De la sòcia, una de les tres potes d'este nou botànic, Salsa Ximo Puig, per a rebre-la després de la seva intervenció de Mònica Oltra, que se li acaba de caure.